Bon dia, companys. Tenim aquest bonic local per llogar, situat a Corregidor Escofet 67. Mira. Tenim molta vidriera. Tenim una sala de juntes. Cortineros. Zones de treball. Termostat. Ventilació de l'aire. I cap aquí dins tenim totes les connexions de llum, focus, una zona i els quartos de bany. S'han deixat estanteries. Aquest quartet. I una barandilla i un espai de magatzem espectacular. Aïllat, justament aquí davall hi ha la rampa del pàrquing, però com veieu, bastant correcte. Bé, doncs ja ho tenim tot. Aquest local, Corregidor Escofet 67. Truqueu al 973 10 22 86 i Marc Oliver us l'ensenyem.